Em dic Ignasi Cristià, soc escenògraf i dramaturg i he dissenyat aquesta exposició, l'exposició de Gaudí que esteu veient. Estem a la sala que recrea el taller de la Sagrada Família, on Antoni Gaudí va començar a pensar les escultures i els elements arquitectònics de la basílica, i estem aquí precisament per la quantitat d'objectes que tenim. És a dir, la voluntat d'aquesta exposició no és de restringir la quantitat d'objectes, sinó d'incloure'n molts, per entendre la dimensió, l'abast i les diferents disciplines que intervenen en el treball d'Antoni Gaudí, des de l'escultura, arquitectura, arts decoratives. I estem aquí precisament perquè aquí sí que teníem un llistat d'obres tancat, tot i que va ser molt difícil poder-les entendre, veure-les, perquè hi ha peces que no s'han exposat mai i que estan aquí, però sí que ha sigut difícil poder tancar el projecte en el moment que teníem que tancar-lo, perquè moltes institucions que han prestat objectes no podien contestar als requeriments o la petició de préstec perquè estàvem en plena època Covid, és a dir, estàvem en ple confinament. Llavors ha sigut una feina difícil en el sentit que no teníem una llista tancada, que hem tingut que anar adequant el projecte als objectes que anaven arribant. Vam acabar tancant el projecte just quan vam començar ja la producció.